sempre està en els núvols. No hauria de dir res. Totes les coses noves són blanques. I dir l'ull, tot el color gris. Què porta? No hauria de dir les. Totes les coses noves que passen. I dir en blanc tot el color gris. Què porta? Les coses noves són blanques. No hauria de dir les. No hauria de dir tot el color gris. El meu amic ja ha arribat al seu planeta. Uala! Hola, el meu nom és Madame Pompidou. Y visc así, en este planeta tan triste y oscuro. Molts anys teníem un sol més gran.